La Canonja celebrarà aquest cap de setmana la segona edició del Firabirra, on es poden degustar diferents tipus de cerveses artesanals. L'any passat s'hi van apropar gairebé 2.000 persones i l'Ajuntament preveu aquesta edició superar la xifra. En total hi participaran 6 productors i el preu dels tíquets serà de 3 euros. També hi haurà lloc on comprar menjar i els dos dies hi haurà música. La cita, dissabte, al pàrquing del Mas de l'Abeurador, al mateix espai que la primera edició. L'horari, de les 11 del matí a les 3 de la tarda i de les 6 de la tarda fins a les 12 de la mitjanit. Volem crear una fira, però que no sigui una gran fira, on tothom tingui ganes de venir i de passar-s'ho bé. Tenim zones per aparcar, facilitat d'accessibilitat, i llavors doncs, crec que tot convida a venir a la Canonja a degustar les fires artesanes, de cervesa artesana.